s'estan retirant mesures en el sector de la restauració, mesures en el sector de soci, mesures en el carrer, i en canvi els nostres infants han de dur mascareta en el pati quan fan esport i educació física. No és que ho consideren nosaltres, sinó que bàsicament tota la literatura científica i tota l'opinió dels experts apunta a que els infants de 6 a 12 anys no han de dur mascareta perquè és contraproduent.